Quina cosa us agrada més d'Osona? Jo m'agrada més d'aquí la freda, el temps. Sí. Jo m'agrada més aquí. És d'Osona, muy caldo. Muy bien, jo m'agrada bien. I a mi m'agrada aquí les coles. A mi m'agrada les muntanyes de sol. A mi m'agrada els molts espais verds que hi ha aquí, molts arbres, molts arbres, molt vegetació, això m'agrada molt. L'ambient en general i les muntanyes, l'aire és molt diferent de de Lima, que és la capital del meu país. M'agrada aquest país. Jo m'agrada Scalma, les zones Scalma, l'escola de nenes. És bé. Sí. M'agrada Sant Poletos, Pare a tu. Molt bé.